Senyora meva, jo, en la meva vida, he vist més dones que vostè per dalt. M'he batut 2 vegades en duel per una dama. He deixat 12 senyores. I n'hi ha hagut 10 més que m'han deixat a mi. Ja ve. Hi va haver un temps que no parava de fer el ximple, el melindrós, el meliflu, que em desfeia en galanteries i en talonades. Estimava amb passió, amb bogeria, em desfeia, em glaçava, em marfonia, sospirava mirant la lluna. Radiantre, si és que parlava com una garça de l'emancipació femenina. En sentiments tendres em vaig gastar la meitat del meu patrimoni. Però des d'aleshores, mai més. Gràcies, ja en vaig tenir prou, no em tornareu a ensarronar. Ulls de taquetja, ulls de foc, lluna, doncs murmuri, bleix contingut, clodets a les galtes, llavis de carmí. Per tot això, jo ara no em daria ni 5. No dic pas per vostè, però totes les dones, des de la primera fins a l'última, fan morrets, cosoneries, són xafarderes, mentideres fins al moll de l'os. La seva lògica és indignant. Ja que parlem d'això d'aquí, permeti'm que li digui, senyora, que fins a l'últim pardal guanyaria per 10 punts el millor filòsof en faldilles. Mires un d'aquests éssers poètics i veus vaporositats, una semideessa amb èxtasis a milions. I quan rebusques el fons de la seva ànima, l'única cosa que hi trobes és un vulgaríssim cocodril. I aneu a saber per quina raó aquest cocodril es pensa que la seva obra mestra, el seu monopoli i el seu patrimoni són els sentiments amorosos. Radiantre, que em pengin d'un clau de cap per avall, si hi ha cap dona capaç d'estimar algú altre que no sigui el seu gosset. Si quan un home pateix i fa sacrificis, tot la merdella es manifesta fent volejar les faldilles i pessigant-li el nas tan fort com poden. Miri, vostè té la desgràcia de ser dona i, per tant, coneix per propi exemple la naturalesa femenina. Digui'm, amb el cor a la mà, si ha vist mai de la vida una dona que fos íntegra, fidel i constant. Segur que no! De fidels i de constants només ho són les velles i les lletges. Si és que abans trobaríeu una merla blanca o un gat amb banyes que una dona constant. Què? M'atria a que li demanés, segons vostè, qui ho és fidel i constant en l'amor? L'home? Exactament. L'home? L'home. Sí. L'home. L'home és fidel i constant en l'amor. Això sí que és una novetat. Amb quin dret les diu vostè, aquestes coses? Que els homes són fidels i constants en l'amor. Miri, ja que en parlem, li diré que no tots els homes que he conegut i que conec el millor el meu marit. Que en pau descansi. Jo l'estimava apassionadament, amb tot el meu ésser, com només pot estimar una dona jove i intel·ligent. Li vas lliurar la meva joventut, la meva vida, el meu patrimoni, respirava el seu alè, l'adorava com una pagana. I què va passar? Aquest home, el millor de tots, m'enganyava a cada pas de la manera més descarada. Després de mort, vaig trobar a la seva taula tot un calaix ple de cartes. D'amor! I mentre vivia, m'esgarrifo només de recordar-ho. M'era infidel, malbaratava els meus diners, es bufava dels meus sentiments. I malgrat tot això, jo l'estimava i era fidel i constant en l'amor. Li diré més. Ell ja no es viu. I jo encara li soc fidel i constant en l'amor. M'he entregat per sempre més entre aquestes 4 parets. I fins a la mateixa tomba